Això del torneig va ser una idea no meva, que diria, super bé, hauria d'estar meva, però no va ser idea meva, sinó que va ser d'en Jordi Casanovas. Bé, les regles són molt senzilles, les que hem plantejat amb tots els dramaturgs, que és que havien d'escriure un text de vora 40 minuts, pensat per dos intèrprets, d'entre uns 25-55 anys, aquesta era la limitació, que d'alguna manera no tingui acotacions, que ja que havia de ser pensat per aquest event, per aquest torneig, d'alguna manera que sigui només lectura, i que bueno, una de les premisses és que un dels personatges ha de viure el fet més important de la seva vida. El públic no sabrà de quin és cada text, no? D'alguna manera ha de jugar o endevinar-ho o simplement a deixar-se portar i escollir el text que li hagi agradat més. Ve molt de gust, doncs, bueno, plantejar una història on sigui protagonista el text, on sigui protagonista el dramaturg i que d'alguna manera sigui com una petita festa també, celebrar aquest moment, però celebrar-ho una mica de mala llet, amb aquesta mica de tensió, amb aquesta mica de competició que donarà el torneig, però realment és molt divertit veure els textos, veure com hi ha les característiques de cada un d'ells i ostres, disfrutant molt la primera lectura i espero que disfrutant molt la lectura que es faci amb el públic i que ho disfruti també el públic. Doncs bé, els premis són molt curiosos, pensava que els tenim presents. La primera ronda hi ha els guanyadors, un lot de botins de Girona, els que passen a les semifinals, un cistell de bolets, i el que guanyi la final, sí, un sopar al celler de Can Roc. I els perdedors? Tot cos. Els perdedors podran ser convidats pels guanyadors a menjar els botins de casa seva. Bé, jo crec que seran eliminatòries que molt divertides i que en algunes saltaran guspires, xispes. Serà molt interessant, molt interessant. Jo amb moltes ganes de participar-hi, jo tenia ganes de jugar-hi, però bueno, al final vaig optar perquè s'havia d'organitzar i espero que això que tingui continuïtat i que qui sap si l'any que ve podem ampliar encara més i participar-hi més gent. Jo crec que és possible, que no, home. Si convé, fiquem més setmanes al festival. No, però no ho dèieu. No, no.